remoure completament, o sigui, Tot, de tot, donar-li la volta a tot, de tot, remoure tot. consciències. Tu creus que tota la majoria de la gent que bueno, aquest moviment d'indignació, diguem-ne, que ha creat simpaties entre un ampli sector de la societat, tu creus que és molt bonic anar a plaça Catalunya o anar aquí a la plaça Sant Joan a indignar-se i dir jo estic indignat, però tu consideres que la gent quan li toquis aquesta propietat que és, des de que naixem ens hem fet nostra i Sí, hem dit, sí, tu sí. creus que la gent estarà igual disposada a creure en aquest moviment? Perquè, clar, no estem parlant només de remoure consciències en una classe política que viu en un altre planeta, estem parlant també de tocar allò Sí, que és que és nostre, el propietat, nostre cotxe, la nostra sí. casa, el nostre aire condicionat. Creus que que Catalunya o que en la nostra Estem societat disposats a fer-ho. estem disposats i preparats per fer això? Mira, jo sóc potser sóc una mica tremendista, però jo m'he documentat i mirat molts reportatges, llegit molts llibres, i tenim dues opcions, o ho fem a les bones o ho fem a les males. Perquè són 7.000 milions de persones al món i el món no creix. La Terra és sempre la mateixa. Hi ha els recursos naturals que hi ha. Per exemple, ara el Earth Institute, si no m'equivoco, ha calculat que a Catalunya ja estem vivint a base de crèdit. Catalunya ja ha consumit, o sigui, els ciutadans de Catalunya ja han consumit tots els recursos que naturalment Catalunya produeix. Si vivim a costa del planeta i el planeta produeix uns recursos i nosaltres consumim més que el planeta, sí o sí, tindrem que disminuir el nostre consum. Lo dolent és que els països subdesenvolupats, que fins ara els tenim, entre cometes, controlats, perquè els tenim controlats, s'estan emmirallant a nosaltres i volen ser com nosaltres. Tenim un greu problema. Jo quan vaig tenir la sort de poder viatjar per Laos en bicicleta, a totes les cabanes que hi ha allí, perquè allí no veus ni un sol maó, tot és autoconstrucció, totes, pràcticament totes les cases, tenien antena parabòlica. I jo anava a les petites pensions que hi havia per allà, que agafaven les teles de Tailàndia, que venen un model occidental fabulós, que jo si vivís en aquella misèria també el voldria. Però ens tenim que plantejar que ells tenen dret a viure com nosaltres, però si nosaltres no disminuïm el consum, això patarà per algun lloc. I si ho fem a les males, les vegades que hem tingut que acostumar-nos a les males, hem acabat amb guerres. Ara una guerra la humanitat no se la pot permetre. Els moviments dels indignats tenen molt a veure també amb els banquers. Perquè és curiós com els mateixos banquers que ens van dir que tot el sistema que estava muntat era fantàstic i anava superbé, ara estan al mateix lloc i tenim una crisi financera tremenda, una crisi econòmica i una crisi d'atur fabulosa. O sigui, ara imaginem el símil. Va? Quan venia cap aquí se m'ocorria el símil. Ara imaginem que de cop i volta la gent comença a morir i ens donem compte que totes aquelles persones que han pres aspirina, doncs resulta ser que l'aspirina, ostres, els efectes a llarg termini provoquen la mort. Què passaria amb la Bayer, que és qui fabrica l'aspirina? Doncs tots al carrer i l'empresa enfonsada. Què ha passat amb els banquers? Estan tots al mateix lloc? Com és possible que ho hagin fet tan malament i estiguin tots al mateix lloc i cobraven el mateix sou? O com Caixa Catalunya, o Catalunya Caixa. L'altre dia vaig llegir al diari econòmic que el cap d'administració ha blindat els seus sous per si es despedeixen quan els converteixen en banc. I dic, però quina vergonya. És que és per anar... Llavors, el que ens falta a la societat és quan llegeix aquelles notícies, anar al banc i dir, torni'm els meus diners, tinc aquest diari i jo me'n vaig amb els meus diners perquè això no es pot consentir. Ens falta aquest punt. I poso un exemple molt, molt evident, que a mi em va fer molta gràcia. Carrefour, ara, per exemple, ha fet uns anuncis fantàstics. De comprem productes locals, donem feina a petits agricultors, vam fer uns anuncis que Carrefour se'ls pot pagar, perquè sortia, no sé si recordes, una família que tots amb el cabell blanc, que Sí. cultivaven verdures blanques. Per què han fet aquests anuncis? Perquè hi ha una pressió social. Perquè és veritat que ha corregut un moviment que ha atacat a Carrefour amb motiu, perquè Unió de Pagesos, que són els pagesos majoritaris que hi ha aquí, del Gremi d'Unió de Pagesos d'aquí a Catalunya, han acusat a Carrefour com a gran distribuïdora d'enfonsar els preus del mercat. Ells han fet la contrapublicitat i probablement ho aniran fent millor i potser s'hauran donat compte de que cal corregir el rumb. Per això estem en aquests moviments, per anar corregint el rumb. Qui corregeix el rumb mai assumirà que l'ha corregit gràcies a potser al moviment dels indignats, als moviments ecologistes, als moviments socials, però van corregint el rumb. Això és el que ha d'aconseguir el moviment dels indignats, anar corregint el rumb. No són potser també els que ara estem indignats una mica corresponsables de tot això que ha passat? Perquè, clar,
Tu fa 6 anys anaves al banc... Sí, bueno, sí, sí. Sí, sí, flors i viroles. Llévate el coche, puesto. Exacte. Sí. Però, bueno, també calia parar-se una mica i pensar sí, i dir, bueno, tot això ara és molt, molt maco, però, però més endavant... Tampoc, si el senyor del banc et diu tira't per un barranc, que tranquil, que no passarà res, oi, no t'hi tiraràs. No t'hi tiraràs. Però tirar-se per un barranc és de sentit comú. Quan jo vaig anar al banc, i vaig anar aquí al Banc de Sabadell, em van dir que mai els interessos estarien per sota del 2,5%. El 2003 m'ho van dir. No, no et preocupis, firma la hipoteca, que mai baixaran del 2,5%. He estat un any i mig pagant un 2,5% de terra de la meva hipoteca quan els interessos estaven més baixos. Em van dir que, ui, no et preocupis, que més del 4 no pugen els interessos perquè està tant la gent tan hipotecada que és impossible que pugi més del 4. Vaig estar 2 anys pagant un 6. I aquell, i el director del Banc de Sabadell encara segueix al seu lloc. Ojo, no vull atacar el noi del Banc de Sabadell perquè és d'aquí del poble, però ell seguia les seves consignes del seu banc, i ell s'ho creia. I els del Banc de Sabadell estan al mateix lloc. I per què ara? Per què sorgeix aquest moviment ara i no fa bueno, suposo que un any o... Algú va encendre la guspira, saps? O sigui, algú va dir... Bueno, és com... Sí, algú va encendre aquest llumí que ha dit... Jo em veig allà a la plaça de Catalunya, ja n'estic fart, o sigui, arriba un punt que dius, no puc aguantar. Llavors, bueno, es van començar a juntar persones, i en realitat, aquí a Cardedeu, si mires la ràtio de persones indignades a Cardedeu respecte a la població de Cardedeu, mires la ràtio de plaça de Catalunya amb la població de Catalunya, allà amb la població de Barcelona, érem els mateixos. Érem uns quants, respecte a la ràtio que tenim d'habitants. I segur que n'hagués vingut més gent. Pensa que encara la gent doncs, li fa com una mica de cosa, això de... Què em diran? Què passarà? O potser no hi haurà ningú i faré el ridícul. No, no, és que hi ha que participar a la societat civil cada vegada més. O sigui, és que no hi ha alternativa. I ara què? Ara què? Ara sí. Les plaça Catalunya o... Vull dir, és el que l'està discutint. Es pot estar... Bueno, si no ve segons quin conseller a fer segons què... Es pot estar eternament allà. Indignat. Sí. Ara què? Com, on ha d'anar a parar tot això? Perquè d'alguna manera s'ha de canalitzar tota aquesta energia perquè aconseguir alguna cosa? No sé com acabarà. La veritat és que suposo que els de Plaça Catalunya estan trigant tant a prendre una decisió perquè tampoc saben ben bé com per on prendre-la. La veritat és que no hi ha moltes alternatives. Jo suposo que és més, jo crec que és més un moviment que ha d'anar reunint gent i veure com progressa. O sigui, es plantejava l'opció de fer assemblees veïnals. Jo sóc dels que divide y te venceran, en aquest cas. ¿Vale? No estic gaire convençut de que dividin el moviment, però és que tampoc pots ocupar la via pública eternament. És veritat, això. No ho sé, jo penso que si cada vegada som més, cada vegada ens aliem més, utilitzem les noves tecnologies per aliar-nos, els polítics sí o sí tindran que entendre que ho integren els valors que se'ls està demanant que tinguin, que no són cap altra cosa, o acabarem a males. O sigui, aniran pujant els moviments d'extrema dreta i d'extrema esquerra, senzillament. I aquí a Cardedeu hi han convocades diverses concentracions? Sí, aquí hem convocat per demà, perquè això, pel que veig, o sigui, la veritat és que és millor convocar-ho d'avui per a mañana, perquè amb les xarxes socials quasi tothom s'entera per mail, quasi tothom mira el mail cada dia i d'avui per a mañana, o sigui, tenim convocada per demà una concentració d'indignats a la plaça Sant Joan, com vam fer l'última vegada, que va anar molt bé, que va venir molta gent, que va sortir gent amb coratge allí a dir el seu motiu d'indignació. Volem ampliar les 30 indignacions, a veure si les ampliem a 60 indignacions, i bé, i podem discutir quin seria el següent pas de què fa Indignats de Cardedeu. Potser fer una carta a l'Ajuntament, fer una carta d'ètica per l'Ajuntament de Cardedeu, que encara no està constituït, no sé, es poden barrejar moltes opcions. I juntament després, el moviment dels indignats també volem donar suport a les retallades que han fet en sanitat i que el cap de sanitat es manifesta de 2 a 3 davant del cap, perquè és la seva hora lliure i són molt dirigents, o sigui, la veritat és que són molt professionals i no deixen la seva feina en horari, llavors, per tant, només ho poden fer de 2 a 3, i després el moviment de... Bueno, i el professorat, que també per la retallada en educació, doncs es manifesta a la plaça Sant Joan el dimecres a les 5:30. Molt bé.
Doncs esperem que això, i augmentar 40 sí. o 50 les ara de moment indignacions. Som 130 al Facebook, la gent que no tingui Facebook doncs també ens pot escriure a correus o pot intentar... Si dius la nosaltres. Pàgina del... O sigui, l'adreça del Facebook, el grup del Facebook es diu Indignats de Cardedeu, ja que buscar-ho, Indignats de Cardedeu. A veure si algú també obre en el Twitter, veurem... I després tenim un blog que em sembla que ja es pot trobar en Google, que es diu indignatsdecardedeu.wordpress.com. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jordi. Gràcies a tu. Nosaltres ens acomiadem fins a la propera entrevista i ja sabeu, convocatòria demà i demà passat en dos horaris diferents. Fins la propera.